Bàsicament es caracteritza per aquests dos eixos de creació teatral a partir de l'escriptura compartida, que és una metodologia que el Thomas Lobat venia fent servir a Transformes, i la part de recerca etnogràfica i fenomenològica. Llavors aquestes dues potes de Vulnus formen part, diguéssim, de la idea original i tenen a veure amb una manera de concebre la creació artística i una manera també de concebre el treball de recerca. Fem aquests 6 mesos d'investigació i acció teatral, fem la intervenció a l'espai públic amb una performance, etc. I tot això, al final, a mi particularment em serveix per certa producció científica, etc. Després d'això, canviem de residència, anem a una altra fàbrica de creació, seguim treballant d'alguna manera, fins que arribem aquí perquè aconseguim ser residents del Graner, i el que fem és, bàsicament, seguir treballant en, diguéssim, la temàtica de la vulnerabilitat, perquè forma part de l'ADN de Vulnus, però ara vinculada al territori, és a dir, d'alguna manera el que havíem fet era un treball, diguéssim, teòric, en abstracte sobre la vulnerabilitat, i el que fem a l'aterrissar aquí és connectar-nos amb el barri i d'alguna manera preguntar-nos quina història de la vulnerabilitat podem explicar del barri de la Marina, la qual cosa ha estat directament lligada al tema del poder, al tema de les narratives històriques, etc. I el que fem és tot un treball de vinculació amb agents del territori que ens semblen importants, incorporem aquestes narratives a la pròpia creació teatral, fins que arribem a la producció que veu veure l'altre dia, que incorpora, diguéssim, aquestes narratives que entenem silenciades o no hegemòniques sobre la història del barri de la Marina. L'esforç aquí és, diguéssim, aterrissar el propi concepte de vulnerabilitat i vincular-lo també als exercicis de poder que ha viscut el barri, a la pròpia història del barri, etc. El barri de la Marina, diguéssim que així, dit ràpidament, és un barri molt dens a nivell conceptual i vivencial, perquè és un barri amb moltíssima història, i moltíssima història en certa manera també soterrada o que és interessant poder visibilitzar i que té a veure amb el moviment obrer, i que té a veure també amb el paper de la dona en el barri, amb el moviment associatiu, etc. És un barri complicat, jo crec. És un barri, diguéssim, atrevessat per moltíssimes coses i és un barri complicat en el sentit que, fet a cops, dèiem, que moltes vegades semblava un barri sobre el que s'havia intervingut a diferents nivells i que d'alguna manera al final acaba configurant el barri de la manera que tenim avui, però que és interessant poder també entendre d'on ve i fer-nos preguntes de cap a on va i, en tot cas, poder, diguéssim, intervenir o tenir més agència en els territoris en els que vivim. Una de les preocupacions de Vulnus, sobretot de la part, diguéssim, més creativa, és com vincular, diguéssim, a gent del barri en les produccions teatrals o artístiques, com generar espais en els que els subjectes puguin ser subjectes d'obra d'alguna manera, i que la producció artística no sigui una producció hegemònica o una producció classista, perquè ens entenguem, sinó que realment tingui a veure amb un teixit social. I dient també que Vulnus no és un teatre social, és a dir, Vulnus és un altre tipus de cosa. Perquè tot això era experimental, és a dir, és una manera de fer recerca un tant peculiar, en tot cas jo volia experimentar i a mi el que m'ha atorgat és diguéssim, un escenari productiu a nivell conceptual molt ric, és a dir, el fet, diguéssim, la possibilitat de posar el cos en escena i autoetnografiar, i etnografiar què és el que passa, quines coses es posen en joc, quins interrogants s'obren, és una màquina d'idees i d'inspiracions on tu després, diguéssim, has de fer un treball més de, si vols, de recerca bibliogràfica, filosòfica, però en tot cas serveix, diguéssim, de certa inspiració. Això per una banda, i per una altra banda també de certa col·lectivització de la producció de coneixement, cosa que des de la universitat crec que fa molta falta.